sweet the sound that saved a wretch like me. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. This grace that brought me hurt before, and grace my fears relieved. How precious did that grace appear the hour I first believed, already come. This grace that brought me safe thus far, and grace will lead me home, and grace will lead me home, and grace will lead me home. State of mind. Some folks get to get away.
neighborhood. Hop a flight to Miami Beach or to Hollywood. But I'm taking a greyhound on the Hudson River line. I'm on a New York state of mind. Start spreading the news. I'm living today. I want to be a part of it. New York, New York. This little town blues are melting away. I'll make a brand new start of it in old New York. In old New York. If I can make it there, I'll make it anywhere. It's up to you, New York. New York. Be yourself, no matter what they say. Be yourself. In New York, I'm an Englishman in New York. Molt bon dia a tothom i moltes gràcies als The Four Men que han carregat d'energia positiva, ben animada, aquest matí de diumenge, una formació de quatre veus que canten des d'himnes gospel, ja ho heu sentit, fins a temes i medleys de pop i de rock amb molta, molta conya, ja ho anireu veient, eh? Dos dels components van quedar finalistes a la primera edició de Happy Day de TV3 amb el cor All Green. Hi ha un altre que gairebé queda finalista, li van a just, amb Music Box, la propera serà, però el més important és que ells són quatre i això és el que anirem veient al llarg d'aquest matí. Benvinguts a la 22a edició de l'acte de lliurament dels Premis Ciutat d'Igualada, l'acte més rellevant que la ciutat d'Igualada fa de reconeixement al món cultural, de l'art, a la investigació i al compromís social. Gràcies a tots els assistents per fer costat als premiats. Un moment de reconeixement de la feina dels creadors i una forma de promocionar les arts i la cultura en tota la seva dimensió. Avui donarem a conèixer qui s'amaga rere aquests 8 premis que consta la convocatòria d'enguany. Abans, però, donem la benvinguda al regidor de Promoció Cultural i Relacions Institucionals de la ciutat d'Igualada, el senyor Pere Camps, i ho fem, com és habitual, amb la música que ell més li agrada, que és la dels musicals. Senyor alcalde, Marc Castells, delegat territorial de Cultura de la Generalitat de la Catalunya Central, Lluís Cerarols, alcaldes que heu vingut de la comarca, regidores i regidors premiats, familiars, amics dels premiats, senyores i senyors, sigueu molt benvinguts a la 22a edició d'aquests Premis Ciutat d'Igualada. Com bé sabeu, avui desvelarem el veredicte del Premi d'Art Digital Jaume Graells, composició musical, Paquita Madriguera, compromís social i cívic, mossèn Còdol, disseny, Gaspar Camps, fotografia, Procopi Llucià, poesia, Joan Llacuna, investigació, Jaume Caresmar. I pel que fa a la participació d'enguany, ha sigut un èxit. En tenim 131 candidatures als premis, que això vol dir 24 més que l'any 2016, distribuïdes entre diferents categories. I com a novetat, aquesta edició, i per primera vegada, hi haurà el Premi d'Honor Ciutat d'Igualada. Aquest premi vol servir de reconeixement a tota una vida dedicada a aquelles persones fortament vinculades al batec cultural de la ciutat o de qualsevol dels àmbits socials, intel·lectuals o educatius.
de la ciutat d'Igualada. Un moment perquè l'Ajuntament i la ciutat transmetem el nostre agraïment. Permeteu-me una reflexió del contrast que hi ha entre una celebració lúdica i festiva, com és aquesta gala, i la situació que vivim al nostre país en aquests moments. Com bé sabeu, mig govern a l'exili amb el president i l'altra meitat de Madrid empresonats amb els Jordis. Estem vivint un temps excepcional, ple d'incògnites, però també d'esperances. Totes les il·lusions dels igualadins es van concentrar en aquest espai on som ara, el dia 1 d'octubre, una data que mai oblidarem, i protegit per milers de persones que estaven vigilant i controlant l'accés d'aquest espai, l'Ateneu, envoltant doncs, tots els carrers que l'envolten. I llavors la reflexió és aquesta, que en moments difícils i especials com els que estem vivint és la cultura en majúscules, el pensament, l'art, la música, la poesia, la recerca individual o col·lectiva, el treball social, humanitari i qualsevol raig de llum i de bellesa que prové de tot el ventall del món artístic. Això ens ha d'influir nosaltres com un aliment excepcional, un bàlsam que ens ajuda a ser millors, a viure més bé, a observar la bellesa, a escoltar la paraula, veure les imatges i abstraccions, reflexionar i compartir silencis. Doncs avui, senyors, farem un tast de tot això, serem una mica més feliços, capaços de saber caminar cap a l'horitzó que tenim marcat, que és el de la llibertat. I creieu-me, la cultura és i serà un gran suport. Gràcies per ser-hi. Comencem. Moltes gràcies. Doncs comencem. Paquita Madriguera va néixer a Igualada l'any 1900 i va morir a Montevideo l'any 1965. Va ser alumna predilecta d'Enric Granados i gràcies al seu talent va poder viatjar i celebrar concerts a diferents ciutats europees i americanes. Als 18 anys ja havia fet 35 composicions. Es va casar joveneta, però va quedar vídua i més tard va contraure un segon matrimoni amb el guitarrista Andrés Segovia. I donem pas al Premi de Composició Musical Paquita Madriguera, que convoca l'Ajuntament d'Igualada i l'Escola Municipal de Música amb la col·laboració de l'Associació Catalana d'Escoles de Música. El guanyador o guanyadora obté el guardó Ciutat d'Igualada, dotat amb 1.350 euros i la posterior edició de l'obra, que servirà de base pedagògica per a joves intèrprets en formació. Serà el mateix regidor de Promoció Cultural i Relacions Institucionals, Pere Camps, qui anunciarà i lliurarà el premi. Passem a conèixer el veredicte del jurat. Reunit a Barcelona, passat 27 d'octubre del 2017, el jurat, format per Salvador Bruton Soler, Josep Comella Rossinyol, Francesc Gregori Pons, Manel Camp Oliveres, Pol Requesens Roca i Maria Caral Martí, mantenidora i secretària del Premi, decideixen otorgar per unanimitat el primer Premi Paquita Madriguera 2017 a la composició Ciutat d'Ivori, de l'autor igualadí Carles Prat i Vives. Recull el Premi Anna Marçal Riera, parella de l'autor, que està treballant, però procurarem que sigui aquí el moment final per fer la foto. Sisplau. Moltíssimes gràcies a l'Ajuntament d'Igualada, al jurat i també a l'Escola de Música per aquest premi. Esperem doncs, poder-lo tenir per fer la foto de família. Moltes gràcies.
Doncs moltes felicitats al premiat, al Carles, a l'Anna i a la bona companyia. Això de recollir premis tan, tan petit, deu estar molt bé. A més hem de dir que aquesta és la quarta vegada que guanya el guardó Ciutat d'Igualada. I aprofitant, doncs, també que estem en un premi musical, no podem deixar l'oportunitat de tornar a escoltar ara els Deformens. When I was a little boy, when I was just a boy, and you'd ever call my name, when I was just a boy, I see now who do you think you're fooling, when I was just a boy, I'm a concentrated boy, when I was just a boy, I'm a singer in a Sunday choir, but my mama loved me, she loved me, she gets on all my knees and hurts me, then she loves me like a rock. She loved me like a rock of ages and loves me. She loved me, loved me, loved me, loved me. When I was wrong to be a man, wrong to be a man, and the devil would call my name, wrong to be a man, I would say, who do you think you're fooling? Wrong to be a man, I'm a consecrated man, wrong to be a man, I kinda sledge a little purity. Oh, my mama loves me, she loves me, yeah. She gets down on her knees and hugs me. Oh, she loves me like a rock. She loved me like a rock of ages and loves me. She loved me, loved me, loved me, loved me. And if I was the president, was the president, and the Congress would call my name, was the president, I would say, who do you think you're fooling? Who do you think you're fooling? You're the presidential seal, was the president, I'm on the presidential podium. Oh, my mama loves me, yeah, she loves me. She gets on all her knees and hugs me. Well, she loves me like a rock. She loved me like a rock of ages and loves me. She loved me, loved me, loved me, loved me. She loved me, loved me, loved me, loved me. She loved me, loved me, loved me, loved me. She loved me, loved me, loved me, loved me. Of the Proud Mary. Shoo-up, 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 shoo-up. Left the good job down in the city. Shoo-up, working for the man every night and day. And I never lost one minute of sleeping. Oh, and by the way, things might have been. Big wheels keep on turning, Proud Mary keep on burning, and we rollin', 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 rollin' on the river, rollin' on the river, rollin', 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 rollin' on the river. You'll never know how I watch you from the
shadows as a child. You'll never know how it feels to be the one who's left behind. You'll never know the days, the nights, the tears. The tears I've cried, but now my time has come, and time is not on your side. And you can be wrong, take my hand and make it strong, 'cause you are, you're simply the best. I després de la magnífica interpretació de Deformens, donem pas a les arts plàstiques, el premi de disseny que porta el nom de Gaspar Camps, un dibuixant i il·lustrador ben reconegut. Treballava a França, exposava a Barcelona, un gran exponent del modernisme que destacava per un exuberant decorativisme Art Nouveau, nascut a Igualada l'any 1874 i que va morir el 1942 a Barcelona. El Premi Gaspar Camps té per objectiu reconèixer el talent dins el món del disseny en els seus diferents àmbits, gràfic, d'interiors, de moda i industrial. Per l'edició 2017 poden optar al Premi totes aquelles obres de disseny industrial i interiorisme acabades i fetes públiques del 27 de setembre del 2014 al 29 de setembre del 2017. Aquest guardó està convocat per l'Ajuntament d'Igualada amb la col·laboració de l'entitat Disseny Igualada i l'Escola Municipal d'Art Gaspar Camps. El premi està dotat amb el guardó Ciutat d'Igualada i 1.350 euros atorgats per l'Ajuntament d'Igualada. L'anuncia i el lliura Maribel Quadras Nieto, regidora de Govern Obert i Ensenyaments Artístics. Hola a tots i a totes. Bé, el jurat del Premi de Disseny Gaspar Camps, reunit a Igualada el 31 d'octubre, format per Esther Comanys i Sacanell, Marta Lucas Serra, Xavier Vives Sabater, Marta Vizcarra Tomàs, Pere Camps Oviedo i Joan Sala i Vilaseca, actuant de secretari, han decidit per unanimitat otorgar el premi a l'obra de disseny d'interiors al projecte La Renda Urbana, d'Estudi 99 Espais, realitzat per Xavier Pelfort. Moltes felicitats, Xavi. Hola a tothom, bon dia. Gràcies Ajuntament d'Igualada. Gràcies al jurat. I només dir que comparteixo el premi amb els meus clients. Sense els clients, 99% d'espais no seria el que és. Va per vosaltres. I el dedico a la meva senyora, la Mireia, als pares, a la Martina, al Pol i al meu mestre
Salvador Pelfort, arquitecte. Vinga. Doncs moltes felicitats i moltes gràcies als guanyadors i ara vegem una mostra, unes imatges de l'obra guardonada. És el torn del Premi d'Art Digital Jaume Graells, impulsat per l'Ajuntament d'Igualada i el Centre Informàtic de l'ANOI, el CEINA, que va ser pioner en la dinamització i la divulgació del coneixement en noves tecnologies a Igualada i comarca. Per això demanem la presència de Teresa Creus, directora de formació de CEINA, qui ens anunciarà i lliurarà els premis d'enguany. Bon dia. El jurat del Premi d'Art Digital Jaume Graells, reunit el 28 d'octubre a Igualada, format per Manel López i Seuva, Pere Camps i Oviedo, Josep Maria Rossich i Moritz, Xavier Sabater i Vives, Joan Domènech i Ventura, Eulogi Domènech i Roig i Teresa Creus i Bel, decideixen atorgar els dos premis següents. Comencem per l'accèssit. Dotat amb una llicència original atorgada per Corel i un diploma acreditatiu per l'obra El zoo del doctor Blau, de Robert Sirvent Tolsà, de Tarragona. Moltes felicitats. Agrair al jurat, evidentment, el premi per aquesta obra que vaig fer molta il·lusió i agrair també la presència i els ànims que sempre ens dona la família, que solen estar en els moments bonics com aquests i en els que no són tan bonics. No? O sigui que va per la Begoña, per el Pedro i per l'Encarna. Gràcies. Doncs veiem ara un fragment del treball guardonat amb l'accèssit del Premi d'Art Digital Jaume Graells, El zoo del doctor Blau. Thank you.
coneguem qui serà el guanyador del Premi Jaume Graells 2017, dotat amb el guardó Ciutat d'Igualada, una llicència original atorgada per Corel i 1.800 euros atorgats per la Renda Urbana, Trilogy i Zeina, que ha estat per les obres Florecer, Hogar i Skydive, de l'autor xilè resident a Barcelona, Sebastián Felipe Becerra. Moltes felicitats. Quería dar las gracias al Ayuntamiento y por generar esta instancia de que yo vivo acá hace un año y esto me demuestra que vengo haciendo las cosas bien, así que estoy muy agradecido. También agradecer a mis amigos que son como mi familia aquí en Barcelona y también a mi familia que está lejos en Chile. Muchas gracias. Portat claca, el Sebastián, eh? Bé, l'art digital és un element cada vegada més quotidià en les nostres vides, la publicitat, l'art i el món audiovisual, ja ho sabeu, se'n nodreixen a diari. Per això el premi d'aquest any ens sorprendrà per la seva sensibilitat i la seva creativitat, i per això veiem ara ja el treball guardonat amb el primer premi, composat per aquestes tres imatges fixes que ens han explicat. Felicitats als guanyadors. Recordem que aquest any s'han presentat a un concurs, el concurs un total de 64 projectes, que és tot una feina pel jurat. I ara els deixem altra vegada amb els Deformens, una formació que estima i que segueix l'estela de grups com Golden Apple Quartet, Le Luthier o La Trinca. Rebem-los ara amb un fort aplaudiment. Bé, moltes gràcies. Nosaltres, com han dit, som hereus de Golden Apple Quartet, de Le Luthier, de La Trinca, però no som ni Golden Apple Quartet, ni Le Luthier, ni La Trinca. Home, tenim la nostra pròpia essència. Home, tenim una personalitat pròpia. I tampoc som molt green, eh? Tampoc som molt green. Bueno, ni molt menys Music Box. Music Box? Sí, en plan, quiero y no puedo, no, això no. Qui són Music Box? No sé, tu saps. Jo. Però van arribar a la final, no? No, no, em sembla que no. Ah, se us ha pujat una mica la fama del green, eh? Vols un autògraf o què? Ai, sisplau, Nosaltres som Deformens i us volem fer partícips de la història de com ens vam conèixer, la història que si guarda algun parecido con la realidad es pura coincidencia. Hoy para ti es un día especial, vas a ver a Deformes. Vas a ver a Deformes. Podrás oír lo que nos da por cantar cuando bebemos ponche. Caballero, caballero, caballero. Te sonará alguna bella canción como las de la tuna. Clavelitos de mi corazón. Cantemos a pleno pulmón, aunque no demos ni una para pa. ¿Qué pasará? ¿Qué misterio habrá? Vas a ver a Deformens. Para empezar, déjanos explicar algo que no conoces. Para pa. Y lo
que no conocéis es cómo se formó deforme. Yo estaba un día en el autobús, quería cantar Deformens, era un plan genial, tres tíos más y ya podía formar Deformens, era un gran reto, pero lo iba a conseguir, montar un cuarteto para poder ser feliz. Era un gran reto, pero lo iba a conseguir, montar un cuarteto y cantar así. Fantasma, para la papá. Pero mi don de cantar, Fue en Palafrugell, una noche después de un concierto. De habaneras. Tú bebías detrás de la barra de un maldito bar de chupitos a un euro. Cántame una canción, yo armonizo y te pago un cubata. Con una condición, que te eches un poco pa' allá, que tu aliento me mata. Pero me caigo bien con el bar como auditorio. Fue por primera vez que a dos voces cantamos unidos nuestro repertorio. Y nos dieron las 10 y las 11, las 12 y la 1, las 2 y las 3. Y encerrados en el cuartelillo dormimos la mona. Estaba en la discoteca bailando como una serpiente, a ver si me comía un rosco que iba seco últimamente. Le ponía tal pasión al menear el esqueleto que a mi lado hasta los swaggers me miraban con respeto. Pero en medio de la noche se acercan un par de fantoches, dos maromos como armarios con pintadis presidiarios. Me meten una chapa imitando a mancubata que quiere montar un trío. Yo me hago la picha un lío y le digo: venga tíos, que de pedidos al río. Oh yeah. Vamos al baño y nos hacemos un apaño. Qué idea. Qué mala idea. En qué guarradas pensarás. Qué idea. No es esa idea. Que solo queremos cantar. Tus bajos son tremendos. No lo entiendas al revés. Que solo faltaría uno. Si contigo ya somos tres. Tres, tres, tres. Tres, tres, tres. Tres, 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 tres. Pues yo no sé por qué estoy cantando en este grupo. No sé ni para qué, si después no vemos ni un duro. Yo que tanto estudié para poder cantar en Broadway, aquí me ves con Deformens.
destrozando el highway, pero al final lo principal no es cantar ni desafinar, no es bailar ni reír, es poder ser cuatro por fin, llegar aquí y poder decir somos de Fornes, poder decir que junto a ti es nuestra gran noche. Moltes gràcies per animar-nos el diumenge al matí a la manera de Formes, però continuem amb els premis, perquè ara donem pas a la poesia, el premi que du el nom de Joan Llacuna, un poeta nascut a Igualada l'any 1905 i que va morir a França l'any 1974. Fill de Dubés, en les seves poesies es parla de racons de la ciutat i de la seva infància a la llera del riu Anoia. La poesia és l'art d'evocar, suggerir sensacions, impressions, emocions per a un ús particular de la llengua, per la unió intensa de sons, ritmes, harmonies, imatges. La poesia és l'expressió més alta de l'escriptura i la parla, ja que concedeix tanta importància a la música de les paraules com a la seva direcció. El Premi Joan Llacuna l'organitza l'Ajuntament amb el suport de l'Ateneu Igualadí i el Centre d'Estudis Comarcals d'Igualada. El guanyador d'aquest premi obté el Guardó Ciutat d'Igualada, 1.350 euros, i la publicació de l'obra a Viena Edicions. I coneguem qui és l'escriptor guanyador del Guardó, de la mà d'Àngels Chacón, directora general d'Indústria de la Generalitat de Catalunya i primera tinent d'alcalde de l'Ajuntament d'Igualada. Bon dia, gràcies Jordi i Núria. Reunit a Igualada el dia 10 de novembre de 2017, el jurat qualificador del Premi de Poesia Joan Llacuna, format per Enric Viladot i Preses, Laura Rossich i Mena, Oriol Gavarró i Castelltort, Carmela Planell i Lluís i Maria Teresa Miret i Soler, del total de 15 poemaris a concurs, atorguen el veredicte següent. Primer Premi de Poesia Joan Llacuna 2017 pel poemari Resplendor de Foc, de l'autor Jaume Mesquida Sanso, de Manacor, Mallorca. Felicitats. Bon dia a tothom. En primer lloc, perdoneu el meu català mallorquí per si de cas us fuig qualque paraula. I en segon lloc, gràcies per m'haver convidat en aquest acte d'avui perquè, afortunadament, no és per cap altra raó que l'haver guanyat el Premi Joan Llacuna d'Igualada, de la qual cosa em sent molt orgullós. D'avui endavant, sempre el nom d'aquest poble català anirà entrelligat al meu cor mallorquí. Torno a repetir les gràcies i us recitaré dos o tres poemes que són molt curts i sobre els quals hi vola l'ombra del haiku. Diu així, un, arbre caigut, no ho saben els ocells, ei canten. Mirall aigualós, la pluja sobre silencis i les meves mans insonores sobre el teu cos, sords sota la can el teclat dels teus ossos.
em colpegen amb sanya, sense que els importi qui som. Em fan viure a poc, perquè mori més temps. Dol ser tanta llum pel que odien a celles. La nit, l'ample cel buit al nostre voltant, el teu amagar-te en tu mateixa nua, el teclat de ta pell, música de gemets, les altres veus que no se senten, corals silencioses entonant el desig. I ara sí que m'agradaria recitar un poema, perquè jo als 40 anys me vaig donar compte que era analfabet de la meva llengua. I als 40 anys jo vaig començar a estudiar aquesta llengua. Diuen que quan se moren anomenen sa mare. Jo quan me mori no vull dir mamà, vull dir mo mare. Heus aquí aquest poema. Mir aquesta terra ull cluc, cor i ànima endins. Ara és més prest que mai, demà serà ja tard. Negats a l'aigua moll de la boca i els mots, qui el cel blau tira blau, verda la terra verda, en la llengua que com un bé preuat heretàrem. Encent de desarrelat, ple d'abandó i orfanesa, com un vell a l'hospici em veig enclòs dins l'illa. Cal retrobar la llum en l'esma dels vençuts, encendre el fòsfor que solà del pensament que solà, fer-lo brillar ben viu en la nit del meu poble, perquè no et silenciï dir mon pare o mon mare sobre la venerable pols de tots els morts nostres. Gràcies. Déu-n'hi-do, moltes gràcies i moltes felicitats. I de la poesia escrita donem ara pas a les imatges poètiques amb el Premi de Fotografia Procopi Llucià, que compta amb el suport de l'Agrupació Fotogràfica d'Igualada. El primer premi obté el guardó Ciutat d'Igualada i 1.000 euros en concepte de drets d'autor, i el segon premi dotat amb 350 euros i un diploma acreditatiu. Anunciarà i lliurarà el premi al regidor de Qualitat Urbana, el senyor Jordi Pont. Reunit a Igualada el 27 d'octubre de 2017 a les 7 de la tarda, el jurat qualificador, format per Jordi Quartero Torano, Daniel Ferrer Garriga, José Luis Filla Clavé i Carme Massanet Soler, després d'examinar les 39 obres de concurs, atorguen el veredicte següent. Segon Premi de Fotografia Procopi Llucià 2017 per Yolanda Luque Ledesma, de Castellbisbal, amb la col·lecció Dones de França al segle XVIII. Molt bon dia. Estic molt contenta de rebre aquest accèssit del Premi de Fotografia Procopi Llucià. Fins no fa gaire jo era la dona d'un fotògraf i no hi ha res més avorrit que ser la dona d'un fotògraf. Si heu acompanyat alguna vegada algun fotògraf és tremendament avorrit. Fins que un dia vaig preguntar: "Oye, ¿y esto cómo va?", no? I vaig mirar pel foradet de la càmera i se'm va obrir un món que desconeixia i vaig quedar totalment enamorada de la fotografia. Les quatre fotografies que he presentat són quatre dones caracteritzades del segle XVIII de França, i amb aquestes quatre fotografies he volgut mostrar les classes socials de l'època: la noblesa, la burgesia, el poble pla, que els hi deien els sans-culot per la manera de vestir,
I, per últim, les camperoles. Volia donar les gràcies, en primer lloc, a l'Ajuntament d'Igualada i a l'Associació Fotogràfica perquè fan aquesta gran labor de mantenir vius aquests premis que són molt motivadors pels qui ens hi dediquem, aquestes disciplines. En segon lloc, al jurat, per haver escollit la meva obra, i per últim, a la meva parella, que em va contagiar aquesta passió per la fotografia. Moltes gràcies. I ara sí, el guanyador del primer Premi de Fotografia Procopi Llucià 2017 és per José Beut Duato, de València, per la col·lecció que porta el nom, el lema, Lo Surma. A todos. Me expreso, creo que me expreso bien con mis fotografías, pero hablando en público la verdad es que me cuesta mucho. Así es que, bueno, pues solo quiero felicitar a mi compañera Yolanda por el acceso obtenido y dar las gracias al jurado por haberse decidido por mi obra y, por supuesto, pues al Ayuntamiento de Igualada por el soporte que da al arte y a la cultura y también tampoco quiero olvidarme pues, de la agrupación fotográfica de Igualada por en fin, la organización de este premio. Muchas gracias a todos. Doncs sí, veiem ara resum de les fotografies tant del segon premi de la Yolanda com del primer del José. Moltes felicitats als guanyadors i també a tots els participants que, per cert, fins al dia 10 de desembre tenen les seves obres exposades a la Sala Municipal d'Exposicions, per tant, podem aprofitar per anar-les a veure. També recordem que José Beut Duato, el guanyador del primer premi, participarà a una exposició monogràfica durant el Festival de Fotografia Fine Art, que tindrà lloc del 23 de febrer al 18 de març del 2018. I ara us deixem de nou amb l'actuació dels Deformens. Le ciel bleu sur nous peut s'effondrer et la terre peut bien s'écrouler. Peu m'importe si tu m'aimes, je m'en fous du monde entier, oui, je m'en fous tant que l'amour inondera mes matins, tant que mon corps frémira sous tes mains, peu m'importe.
problème. Mon amour, oui que tu m'aimes. J'irai jusqu'au bout du monde, je me ferai teindre en blond, si tu me le demandais. J'irai décrocher la lune, j'irai voler la fortune, si tu me le demandais. Je renierai de ma patrie et je renierai de mes amis, si tu me le demandais. On peut bien rire de moi, je ferai n'importe quoi, si tu me le demandais. Si un jour la vie t'arrache à moi, si tu meurs, que tu sois loin de moi, peu m'importe si tu m'aimes, car moi je mourrai aussi. Dans le ciel, plus de problèmes. Mon amour, crois-tu, tu crois qu'on s'aime? Dieu réunit ceux qui s'aiment, ceux qui moltes gràcies. A continuació farem una segona cançó que, ja que hem pogut sentir poesia, és una musicació d'un poema de Joan Vergés, una versió que em va fer Tot i Soler a la guitarra i a la veu. Nosaltres farem una versió a capella. És un tema que es diu Em dius que el nostre amor, que és un tema que parla dels finals, en aquest cas del final de les relacions, però el que més ens va interessar d'aquesta cançó a l'hora de decidir fer-la va ser que ho diu des d'un punt de vista molt serè, des del punt de vista d'acceptar la realitat de que tu ja no estimes aquella persona, però amb tota la serenor dir-li que el nostre amor ha valgut per alguna cosa i que el nostre amor ens ha servit, però que cadascú, doncs, tirarà pel seu camí, i des d'aquesta serenor és des d'on canta Tot i Soler i escriu Joan Vergés aquest Em dius que el nostre amor. Em dius que el nostre amor va ser com un infant, que dones el teu cor pels dies que vindran, perdut i sense nau, mirall de coses velles. Em dius que el nostre amor s'acaba a les estrelles. Em dius que el nostre amor només era el primer, que un altre braç més fort t'abraçarà més bé, a punt de ser record, claror de flor collida. Em dius que el nostre amor no sap trobar la vida. No, tu, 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 tu.
vols que plori, si vull plorar, em dius que mori, fins a demà. No pots comprendre com el dolor dura per sempre si es fa, si es fa cançó, cançó. Em dius que el nostre amor era un ocell ferit, un ocell ferit, tremola en el teu cor, somia en el meu pit. Amiga de l'amor, camí de vela blanca, la llum del nostre amor és una flor que es tanca. Tu, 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 tu. Bé, en aquest punt entrem en un dels moments emotius del matí, perquè tal i com es va iniciar l'any 2015, volem que l'acte dels Premis Ciutat d'Igualada serveixi també d'homenatge i de record als protagonistes de la cultura igualadina que malauradament ens han deixat durant el darrer any. Per això demanem la presència de l'alcalde d'Igualada, el senyor Marc Castells, que farà el lliurament d'un record de la ciutat als familiars dels homenatjats. Aquest any... aquest any el record és per Esteve Corbella i Morera, que va ser un home d'un currículum ciutadà important, amb un gran bagatge cultural que ha deixat una profunda petjada a la ciutat d'Igualada. Per la seva personalitat i el seu caràcter fort, tant en el món de l'empresa com en el vessant cultural, la música, la composició i el cant coral. Per això demanem la presència a l'escenari dels familiars de l'Esteve Corbella i Morera, el seu fill Esteve Corbella, l'esposa Rosa Maria Parés, el seu net Roger, la seva parella, per rebre l'homenatge de la ciutat. Bon dia a tothom. Primer de tot, en nom de tota la família, volia agrair molt sincerament aquest reconeixement i record que avui es fa a l'Esteve Corbella, el meu avi. El bon amic Josep Mussons, amb qui l'unia el negoci de l'escorça pels anys 60, el va definir públicament de la següent manera. L'Esteve és un home tenaç, persistent i obsessiu en tots els aspectes, tant en la vessant comercial i empresarial com en la cultural. I és que la música va ser una part fonamental de la seva vida, gaudia amb ella. Per l'escola Cantorum, la seva escola Cantorum, s'hi va deixar com qui diu mitja vida. Primer com a cantaire i després com a director. Plenament implicat en tots els aspectes, volia tenir controlat fins al més mínim detall. Exigia dignitat en tots els actes, fossin els que fossin, tant oficis religiosos com en concerts. Sempre proposava incorporar noves idees i repertoris. Entre altres, ell va promoure endinsar-se al món dels cants espirituals negres o les habaneres. També amb muntatges escenogràfics que impactaven i sorprenien i no deixaven mai indiferents als espectadors, com en aquells concerts de Sant Esteve on, mentre cantava Blanc Nadal, anant caient flocs de neu sobre els cantaires. Era un home amb molt de caràcter, tot un caràcter, segons el seu amic Jaume Ferrer. Ferm, exigent i segur de si mateix, el meu avi era un perfeccionista fidel als seus principis, però entrava en contradicció i ho contrarrestava amb generositat, sensibilitat i patiment per tots aquells a qui apreciava i estimava. Ho va donar tot per la família i fins l'últim moment, ja molt debilitat per la seva irreversible malaltia, no va deixar de preocupar-se per la salut de la seva dona, la meva àvia Montserrat, que avui no ens ha pogut acompanyar. Estem plenament convençuts que a Igualada l'Esteve ha deixat una profunda empremta de la seva tasca desenvolupada en tots els àmbits. Siguis on siguis, gaudeix d'un bon repòs. T'ho mereixes, avi. Novament, agrair a l'Ajuntament i a tothom aquest record. Moltes gràcies a tothom. Doncs moltes gràcies, Roger, per les paraules d'agraïment, però per conèixer exactament
la figura d'Esteve Corbella, donem pas a unes imatges que expliquen aquest gran actiu cultural i aquest apassionat de la música i de la ciutat d'Igualada. Esteve Corbella i Morera, 1929-2016. Va néixer a Igualada el 31 d'agost de 1929, fill de Pau Corbella, de professió espardenyer, i Matilde Morera Vallès, mestressa de casa. Cursà estudis primaris fins als 15 anys a l'Escola Pia d'Igualada, on s'inicià en el món musical formant part de l'Escolania. Deixà els estudis, com deia ell, per guanyar-se les primeres garrofes i es va traslladar a Barcelona, on es va iniciar en el món musical amb diferents espectacles com els cèlebres vianesos. Retornà a Igualada per ajudar el seu pare i va iniciar-se en el comerç dels cuirs per les adoberies d'Igualada. Es casà el 1954 amb Montserrat Uller Borràs. A l'any següent va néixer el que seria el seu únic fill, que també es diu Esteve. En la vessant professional va fer de comercial en el ram dels adobats i posteriorment va passar al sector de la sanitat igualadina com a gerent de l'Hospital de la Mútua Igualadina, considerat com un dels gerents més destacats en projecció a nivell estatal. La seva passió sempre fou la música, cantant amb veu de baríton, compositor i director de corals en la vessant artística. Tenia molt bon sentit del ritme i afinació, i el que se'n diu oïda. Tot i no tenir una veu espectacular, ràpidament aprenia les cançons i s'implicà des de molt jove en les principals activitats musicals d'Igualada. Va formar part del grup de caramelles del Centre Catòlic i del grup d'intèrprets de les melodies del Noia, en les que un dels guionistes era Josep Mussons i dirigia l'orquestra Ignasi Castelltor i Miralda, amb dos grans amics d'Esteve Corbella. Com a compositor va escriure tres sardanes, Angoixa, Un jorn a la Tossa de Montbui i Recordant els tres toms, també Somnis nadalencs, Una cançó de bressol i l'havanera La sirena. De molt jove entrà a formar part com a cantaire de l'Escola Cantorum, de la mà del mestre Joan Just. Alumne aplicat, amb exquisida sensibilitat musical i un caràcter molt personal, l'any 1959 el mestre Just proposava l'Esteve Corbella com a director de l'Escola Cantorum. L'any 1975 va participar al 21è Certamen Nacional d'Havaneres i Polifonia de Torrevieja, en el qual es va guanyar el Premi Especial de Polifonia. L'any següent aconsegueixen un altre èxit en el mateix certamen, amb el segon Premi de Polifonia sent l'única coral formada exclusivament per homes. Després del mestre Just, una altra persona amb forta vinculació amb l'Esteve fou Monsenyor Valentí Miseracs i Grau, destacat sacerdot i músic-compositor establert a Roma, el principal subministrador de noves peces originals cantades per l'escola. Una altra persona clau per l'Esteve va ser Joan Paradell, gran organista de la nostra ciutat, resident també a Roma, amb el qual ha mantingut des de sempre una molt particular i forta amistat. Va mantenir excel·lents relacions amb altres corals i altres persones vinculades a la música de la nostra ciutat, amb qui col·laborà en diverses ocasions com la Llàntia, el Cor Parroquial de Santa Maria, el Conjunt d'Harmòniques Néixer i la Coral Polifònica de Puig-reig. Per la seva personalitat i el seu caràcter fort, tant en el món de l'empresa com en la vessant cultural, la música, la composició i el cant coral, Esteve Corbella i Morera fou un home d'un currículum ciutadà a considerar, amb un bon bagatge de resultats que ha deixat una profunda petja a la ciutat d'Igualada. Una malaltia greu el va anar apartant de tota aquesta activitat. Amb les forces ja molt febles, els darrers temps va haver de lluitar amb la seva malaltia fins que va morir el 16 de novembre de 2016, acompanyat, com sempre ho havia estat, per la Montserrat, l'Esteve i la Rosa Maria, i els nets Roger i Marcela, a qui adorava i de qui parlava sempre amb orgull d'avi, que van estar al seu costat fins al darrer moment. Doncs després d'aquest record, d'aquest emotiu homenatge, continuem amb el repartiment de guardons i ara donem pas al lliurament del Premi d'Investigació, que porta el nom de Jaume Caresmar, un erudit igualadí que enguany es commemoren els 300 anys del seu naixement. Per aquest motiu hem volgut retre homenatge a la seva figura i abans de procedir a la lectura de l'acte del Premi, coneguem qui va ser en Jaume Caresmar. Jaume Caresmar. Jaume Caresmar va néixer el 10 d'octubre de 1717 al carrer del Born, a Igualada. Després d'estudiar la seva ciutat natal, es traslladà a Barcelona on es graduà com a doctor en filosofia i teologia amb els jesuïtes. L'1 de novembre de 1742 vestí l'hàbit blanc dels monjos premonstratencs al monestir de Bellpuig de les Avellanes, on destacà com a professor per les seves investigacions històriques en arxius i treballs. A Barcelona va realitzar els seus treballs d'investigació i també l'organització de l'arxiu de la catedral. L'any 1750, Caresmar va ingressar a l'Acadèmia de Bones Lletres de Barcelona.
Destaca tant per la seva trajectòria com a professor de filosofia i teologia com per les seves investigacions històriques en arxius. Una de les seves obres més difoses és el llibre Carta al Barón de la Linde sobre l'antiga i nova població de Catalunya. L'herència de Caresmar és una obra molt extensa i variada, un intent infructuós de crear escola i de renovació de la historiografia en la línia que marcava el domini de la raó dins de la Il·lustració i una importantíssima tasca d'ordenació, catalogació i transcripció d'un conjunt xifrat en uns 25.000 documents procedents dels arxius dels monestirs de Catalunya. Igualada li va dedicar una avinguda i a la font de la Baixada de Sant Jaume hi ha una dedicatòria, a més del Premi d'Investigació Ciutat d'Igualada, que du el seu nom. En morir l'any 1791, va ser enterrat a les Avellanes, a Bellpuig. Al final de la seva vida es va enemistar amb l'Acadèmia de Bones Lletres de Barcelona arran d'una polèmica sobre l'argumentació del res de Santa Eulàlia. El caresmar religiós i il·lustrat defensa la raó davant la fe, mentre l'Acadèmia, símbol i senyera de la Il·lustració Catalunya, defensa la fe davant la raó. Un final que va fer poca justícia a la seva dilatada i fructífera carrera. El Premi Jaume Caresmar el convoca l'Ajuntament de la Ciutat, també el Centre d'Estudis Comarcals d'Igualada, amb la col·laboració del Centre d'Estudis Antoni de Capmany de la Universitat de Barcelona. El premi està dotat amb el Guardó Ciutat d'Igualada, 1.800 euros, i la publicació de l'obra en la revista miscel·lània Aqualatència. El jurat del Premi d'Investigació Jaume Caresmar 2016-17, reunit a Igualada el 6 de novembre a les 8 del vespre i format per Miquel Térmens, Marta Vives, Xavier Barberà, Miquel Gutiérrez, Pere Camps i Josep Rebell, com a secretari, van decidir sobre els treballs presentats declarat desert al premi. Doncs ens haurem d'animar una mica i per fer-ho tenim quatre convidats de luxe. Teniu ganes de tornar a sentir de Forments? Digueu que sí, perquè si no se'ns enfaden. Vinga, de Forments. El premi ha quedat desert, però... Bueno, doncs el podríem reclamar per nosaltres. Claro. Perquè hem estat fent una investigació arxivística per unes contrades, diguem-ne, llunyanes de Barcelona. Com que és una investigació relacionada amb el país, relacionada amb Catalunya... Sí, però un moment, jo crec que aquests premis... Necessitem... No, Lluís, un moment. No t'empatollis, no t'embalis, perquè aquests, jo crec que el Premi d'Investigació està relacionat amb coses d'aquí d'Igualada. Vull dir. No? Ah, és qualsevol cosa? Molt bé. Fantàstic, doncs ja està. Moltes gràcies. Tot bé. Molt bé, el premi li donem a la senyora, que se sap les bases bé. Llavors endavant, Lluís. Endavant. Ens hem de posar solemnes, com us deia, perquè la nostra investigació ens ha donat peu a descobrir una figura cabdal... del Principat de Catalunya. Si us plau, una mica d'èpica. Èpica. Vull tambors. Que bien, eh? I trompeta... Bueno, no, una tenora, que és l'ostrada. Una tenora, vinga. Els peus del Pirineu, just on s'ajunten l'Urgell, el Pallars i la Cerdanya, ben al costat d'Oliana i d'Organyà, on s'originà el català, esta nostra llengua, allí al costat hi ha la catedral romànica més gran del món, de l'univers sideral i còsmic, és la catedral de la Seu d'Urgell. Vale, vale. Nen, para ja amb la tenora. Com me carrega, eh? Me carrega una miqueta el discurset ja. Podria seguir, eh? No, som-hi, pa, serem gent que... Demano un aplauso per lo canonge de la Seu. Ara ja me sento més jo, eh? Pues en la Seu hi va haver una història d'estes de líos, de fandilles. I té uns personatges que us els vaig a presentar ara mateix. Un d'ells és un mordegana, un bordegàs, un fandillero que va sempre darrere les fandilles de les nenes. Un aplauso per l'Otomeu.
passa cap allà. Però lo Tomeu no anava tonto, no anava tonto, no, no anava sol, dis-li tonto en este. Un aplauso per l'amic del Tomeu. I lo Tomeu se va enamorar de la Floreta del Pirineu. Un aplauso per la meva neboda. Que és guapa, eh? Nos agraden peludes a la seu. I aquí a Igualada, us agraden peludes? No. Allà a la seu sí, perquè on més hi ha pèl, hi ha alegria. I la nebodeta té molta alegria. Anem a explicar-vos la història del canonge de la Seu i la seva neboda. A veure, Xato. Un, dos, tres. El canonge de la Seu, veieu, té una neboda. I a la fila d'en Tomeu, veieu, i tant li agrada que dormiria prop seu, que porta pressa, veieu, en Tomeu. Meu, en Tomeu, en Tomeu. Sa fila de la neboda del canonge de la Seu. En Tomeu, en Tomeu. Sa fila de la neboda del canonge de la Seu. Un amic li diu, Tomeu, feu una cosa. Sa fila de la neboda del canonge de la Seu. De dona us disfressareu, grassa i prenyada. Sa fila de la neboda del canonge de la Seu. I a xupluc demanareu. A que el canonge veieu de la Seu. Sí, jo només me vesteixo. A veure, Tomeu. Exacte. Però porta la planxa, sí, ha de ser gran, eh? Sí, sí. I vés a per totes, eh? A per totes. Però... Bueno, només n'hi ha una. Vaig a per la... No t'equivoquis. Ok. Bueno, sí, si sóc jo de dona, som dos, però és igual, vaig a per la que no sóc jo. Sobi. A la de tres. Sí. Tres. Bing, bong, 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 bing. Ja vaig. Bing, bong, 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 bing. Tira. Bing, bong, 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 bing. Bing, bong, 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 bing. El canonge de la Seu li obre la porta. Nyec, diu a Maria. Déu-vos guard. Bona dona, què voleu? Aquestes hores. Bona xupluc, pare meu. Que el temps és d'agost, veieu, si voleu. Nena, quina panxa, passa, reina, passa. Bom, bi, bom, bi, bom, bi, la meva neboda. Hola. Bi, bom, bi, bom, te la presento, bi, bom, reina. Vas molt prenyada, tu, eh? Ai, mare. Prenyadeta bé us sembleu, la bona dona. Prenyadeta bé us sembleu, la bona dona. Mira, farem una cosa. Amb la noia dormireu, que sigui nova. Amb la noia dormireu. Bé, prou que us arreglareu. D'això les dones veieu. Veieu. Ja en sabeu. I es fica al llit en Tomet amb la neboda, i la neboda quan li veu crida que crida. Ah! Oh, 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 oh! Xata, ai, reina, que estem aquí en companyia. Ai, que és un home, oncle meu. Que això no enganya. Veieu? Zip. Ah, vinga, fantasma. No tant, no tant. Ui, epa! Hombre, per darrere. Ni té preu. El canonge de la Seu es mig despert. S'ha més despertat. Que ha parit la dona es creu i ja s'hi tomba. I ja s'ha tombat.
na boda ja us ho fareu. Que si és un home... Veieu? Ai, perdona, reina. Veieu? Serà un hereu. Vinga, tira, recull. Mira, la senyora de la tercera fila es pot apartar, que li està dormitjant. Gràcies. Ah, ara, oi, home. La neboda i en Tomeu aviat s'entenen. I l'embaràs, amic meu, se li encomana. Apa, aquí. Ui. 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 Que bonic. Ui. Ui. Dos. Que mona. Rosó, Rosó. Adoctrinament. A la neboda sabeu d'aquell canonge veieu. De la seu. Doncs gràcies, altra vegada, de Formens. Nosaltres continuem amb els premis. Ara és el torn del Premi al Compromís Social i Cívic mossèn Còdol. Mossèn Josep Còdol va ser un home senzill, un home humà, que al llarg de la seva vida sempre va estar al costat dels més desafavorits amb un compromís ferm i de treball contra les desigualtats socials. La Generalitat de Catalunya li atorgà la Creu de Sant Jordi el 1992 i l'Ajuntament d'Igualada el va nomenar fill predilecte de la ciutat l'any 1994, a títol pòstum. El Premi Mossèn Còdol l'organitza l'Ajuntament de la Ciutat i la Fundació Sant Crist d'Igualada amb l'objectiu de promoure i reconèixer la feina realitzada per persones, entitats i organitzacions compromeses amb els valors socials i les actituds cíviques. El premi està dotat amb 2.000 euros que porten a parts iguals l'Ajuntament d'Igualada i la Fundació del Sant Crist. I lliuraran el premi el senyor Lluís Cerarols i Cortina, director dels Serveis Territorials del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya, o de la Catalunya Central, i el president de la Fundació del Sant Crist d'Igualada, el senyor Josep Elias Ferrer. Bon dia. El jurat classificador del Premi de Compromís Social i Cívic mossèn Josep Còdol Margarit, reunit a Igualada el dia 30 d'octubre a la una del migdia i format per Josep Elias Ferrer, president de la Fundació Sant Crist d'Igualada, Valentí Marimon, vocal, Jordi Miseracs, vocal, el senyor Pere Camp, regidor de Promoció Cultural, Jordi Sallarès Poc, per part de l'Ajuntament d'Igualada, i Josep Rebell, secretari, otorguen el premi a l'organització no governamental Mans Unides d'Igualada. Recullen... Recullen el premi Maria Dolors Mateu Vives, coordinadora, i Sílvia González Campos, voluntària de l'entitat. A Mans Unides Igualada volem agrair aquest premi a l'Ajuntament d'Igualada, que sempre ens ha tingut presents i ens té presents, i a la Fundació Sant Crist d'Igualada. Volem compartir aquest reconeixement
de Compromís Social i Cívic Montseny Còdol, amb tots els socis, voluntaris i col·laboradors de l'entitat que ja fa més de 30 anys que participen i que fan possible la nostra tasca dia a dia. Continuarem treballant i aportant el nostre granet de sorra per fer un món més just i menys desigual. Moltes gràcies. Bé, doncs és moment de conèixer com és la tasca de Mans Unides i ho podem fer a través d'aquest petit vídeo. Mans Unides és una organització no governamental de desenvolupament, vinculada a l'Església Catòlica i als seus voluntaris que treballen per ajudar a pal·liar les situacions de pobresa dels pobles del sud. Una ajuda en el seu desenvolupament i també un instrument de sensibilització de la població de casa nostra. Mans Unides va néixer l'any 1959 com una acció puntual quan unes dones d'Acció Catòlica van organitzar la primera campanya contra la fam que es va dur a terme el 1960. L'any 1978 la campanya contra la fam adquireix personalitat jurídica pròpia i passa a anomenar-se Mans Unides a nivell estatal. Mans Unides es reparteix pel territori espanyol en diferents delegacions i la d'Igualada forma part de la delegació de Vic. La presència Igualada remunta a l'any 1983, quan un grup de joves de la parròquia de Santa Maria, juntament amb altres persones, motivades per un esperit missioner, van adherir-se a Mans Unides, començant a treballar per aquesta entitat. Aquesta col·laboració ha perdurat fins al dia d'avui. També des de l'inici d'Igualada Solidària, l'entitat Mans Unides es va adherir a aquesta iniciativa de treball conjunt de totes les ONG d'Igualada. Mans Unides està present a la ciutat gràcies als voluntaris que durant tots aquests anys han fet possible la realització de les diverses activitats solidàries encaminades a sensibilitzar els igualadins de la problemàtica dels pobles del sud. Les activitats encaminades a obtenir finançament per als projectes solidaris més conegudes per tots són el sopar solidari que celebren cada febrer amb motiu de la campanya contra la fam, on es compta amb la presència d'un missioner que comparteix les seves experiències al Tercer Món i el treball que Mans Unides hi du a terme. També participen en la Mostra d'Igualada, Fira de Teatre Infantil i Juvenil amb l'enlairada dels Globus Solidaris. Un cap de setmana al setembre realitzen una jornada de country solidari a càrrec de l'entitat Anoia Country d'Igualada. A l'Octubre Solidari porten a terme l'exposició de material solidari on es mostra el treball dels voluntaris a més de productes provenents dels països del sud. Al desembre, amb la venda de llantions solidaris, coincidint amb la Fira de Santa Llúcia, es fa una altra activitat solidària. També realitzen exposicions, conferències, col·laboracions a la ràdio, presentacions de llibres solidaris i moltes altres. La finalitat de totes aquestes activitats és la de recaptar fons per finançar els projectes que es desenvolupen des de l'entitat central. Aquest any, concretament, es dona suport a un projecte de millora de l'accés a l'aigua potable en una zona rural de la regió de Kara, a Togo, un país de l'Àfrica Occidental. El finançament de l'entitat prové un 87% de fonts privades, donatius i socis de l'entitat, i en un 12% del sector públic. Enhorabona, enhorabona a Mans Unides. I arribem ara a un moment important. Queden encara dos guardons per lliurar. I és el darrer dels Premis Ciutat d'Igualada. És el Premi d'Honor Ciutat d'Igualada, un premi que s'enceta avui mateix i que l'Ajuntament d'Igualada vol concedir com a novetat aquest 2017 a una persona de qualsevol dels àmbits culturals, de pensament, social, intel·lectual o educatiu. Un moment perquè l'Ajuntament i la Ciutat d'Igualada transmetin el seu agraïment i reconeixement a les persones que han dedicat una part important de la seva vida al foment de la cultura i al creixement de les diferents disciplines. Demanem de nou la presència de l'alcalde de la ciutat, senyor Marc Castells, per lliurar el Premi d'Honor Ciutat d'Igualada. Reunits a Igualada, el jurat del Premi d'Honor Ciutat d'Igualada, format per Marc Castells, alcalde de la ciutat, Pere Camps, regidor de Promoció Cultural, Maribel Quadres Nieto, regidora de Govern Obert i d'Ensenyaments Artístics, Mireia Claret, presidenta de l'Ateneu Igualadí, Rosa Maria Parés, presidenta del CESI, Ramon Mascaró, president de l'Agrupació Fotogràfica, Xavier Dávila, periodista de Ràdio Igualada, Glòria Escala, directora del Museu de la Pell, i Josep Rebell, cap del Servei de Cultura com a secretari, han decidit atorgar el Premi Ex Aequo a dues persones destacades en l'àmbit cultural. Demanem la presència del guardonat, el senyor Magí Puig i Govern. Un fort aplaudiment. Thank you.
el meu agraïment a tots vosaltres que feu tant per Igualada. Gràcies. Des de la família volíem dir també que estem molt contents i molt satisfets i orgullosos del pare. El pare ha estimat i estima molt la ciutat d'Igualada i tot el que ha fet aquest temps per la ciutat i per la seva gent ha estat sempre amb il·lusió, devoció i sobretot amb molta satisfacció. Moltes gràcies. Evidentment, faltarien moltes hores per explicar tot el que ha fet per Igualada el Magí, però tenim un breu recull de la seva trajectòria que ens en farà una bona idea. Magí, Puig i Govern. Va néixer a Igualada el 26 de novembre de 1932. Fill d'un industrial adober, estudià enginyeria química a l'Institut Químic de Sarrià, on es llicencià el 1955. Tot seguit va fer una estada d'ampliació d'estudis a la ciutat renana de Ludwigshafen am Rhein, on hi ha una important concentració de la indústria química alemanya. Una vegada retornat a Igualada, s'incorporà a l'empresa d'obera familiar, que passà a dirigir després del traspàs del seu pare. La seva condició d'industrial adober determinà que hagi estat, durant molts anys, membre de l'ADENA, l'òrgan de govern del gremi de blanquers igualadí. Un dels trets rellevants de la seva personalitat és que, malgrat la seva formació científica tècnica, tingué sempre un gran interès per la història de la tècnica i per les humanitats. Ho evidencia el fet que s'incorporés al grup La Satània. Paral·lelament i durant molts anys va ser secretari i conservador del patronat del Museu de la Pell, presidit per Antoni Palmés, i a partir de 1961, membre de la junta directiva del Centre d'Estudis Comarcals d'Igualada en representació del museu, càrrec que ocupà fins que el CESI quedà desvinculat de la gestió del museu. La seva vinculació al CESI ha estat ininterrompuda fins fa ben poc. Entre el 1982 i el 1985 va ser secretari general de l'entitat i després, entre 1987 i 1993, en va ser director. En els anys posteriors va continuar vinculat a la Junta del Centre d'Estudis com a vocal de la secció filològica Emili Vallès. La Junta del CESI el va nomenar vocal honorífic en la sessió del dia 2 d'abril de 2016. El 1993 va ser un dels fundadors de l'Aula d'Extensió Universitària per la gent gran de la comarca de l'Anoia i exercí la presidència d'aquesta entitat en el decurs dels 20 anys següents, entre el 1993 i el 2013, sent nomenat president d'honor d'aquesta entitat. Paral·lelament, també va ser membre del patronat de la Tossa de Montbui i exercí de secretari de la Fundació La Tossa. Ha estat col·laborador habitual a la premsa igualadina i ha publicat nombrosos llibres i opuscles. La seva activitat com a publicista i historiador s'inicia el 1984. El 1997 va aparèixer la que ha estat la seva obra més important, Història del gremi de blanquers d'Igualada. A més d'una intensa dedicació al CESI, ha demostrat una gran estima per la seva ciutat. No va escatimar mai esforços ni hores en acompanyar a interessats a recórrer tots els racons i edificis del REC. Va ser l'ànima de l'organització de tots els PAMs a PAMs, tant els que es van fer Igualada com per la resta de la comarca, organitzats conjuntament amb l'Ateneu Igualadí. El seu caràcter afable, sempre disposat a col·laborar desinteressadament en pro del coneixement del món adober, del rec i del ric patrimoni d'Igualada, ha donat fruit a un intens treball que és un valor extraordinari per la cultura de la nostra ciutat. Doncs moltes felicitats i moltes gràcies al Magí, però ara guardeu-vos els aplaudiments, vist abans una fotografia doncs, que ens donava algunes pistes, demanem la presència del senyor Jaume Ferrés Vidal. Un fort aplaudiment també per ell.
digníssimes autoritats i públic tot. Moltes gràcies a tots per aquest guardó, que jo considero immerescut. Però em faig meves les paraules que ha dit el regidor Pere Camps, que en aquests moments tristos la cultura és la que ens ha de treure endavant. I permeteu-me que, com a gran que sóc, recordi aquells temps de després de la guerra que vam sortir d'on estàvem per la cultura. La primera cosa que es va moure a Igualada, gràcies al mestre Eugen Just, va ser la música, l'Escola Cantorum i la Banda Municipal d'Igualada. Gràcies a la senyoreta Maria del Río es va fundar el Cor Parroquial de Santa Maria, que encara està en actiu. També estan en actiu les altres entitats. Gràcies al mestre Montaner, que ahir se li va dedicar una placa, el Cor de la Llàntia és l'entitat més antiga d'Igualada, antiga coral. I seguint així va venir la dansa i el folklore de les mans de la senyoreta Puig, amb la creació dels bars d'ensaire d'Igualada. I l'any 1947, després d'unes sessions clandestines de navis, es va crear el centre d'Estudis Comarcals d'Igualada de la mà del mestre, del doctor Joan Mercader. D'aquell centre d'Estudis Comarcals d'Igualada de l'any 1947 en queda un fundador, el senyor Josep Maria Vives i Vidal. Però també a Igualada vam conèixer la repressió, com ara l'estan coneixent els nostres dirigents. I el meu amic Magí Puig, que aquí ha estat, va conèixer la presó. Va ser empresonat, ell com a estudiant, per no voler delatar els seus companys estudiants, va ser detingut a l'avinguda, a la Via Laietana, que els soterranys només ell ho sap. I no va dir res als seus pares i no en va sortir d'allà fins que el cap de policia, el seu pare i el cap de policia d'Igualada el van a treure. No sé si ben bé és fidel a la realitat, però em sembla que és així. I tirant endavant la història, va venir que pel el desembre de 1950 va néixer Vida, revista de la família igualadina. Un dels redactors més antics, diguem-ne, ha estat ara aquí dalt, és Josep Elias i Ferrer. I tirant endavant en la història, mossèn Ignasi Maria Colomer, l'any 1953, va formar una quarantena d'alumnes de llengua catalana, els quals ens van encarregar que féssim el que ell havia fet. Jo només sóc un d'aquells alumnes d'Ignasi Maria Colomer i preses, i sóc un simple peó d'aquest gran tauler d'escacs, i per això he arribat fins aquí. Moltes gràcies a tots. Moltes felicitats al guanyador. Donem pas al visionat de l'audiovisual, que fa un petit resum de la trajectòria del senyor Jaume Ferrés. Jaume Ferrés i Vidal. Va néixer a Igualada el mes d'abril de 1936. És el fill gran d'una família ben coneguda de cistellers i encanyissadors que vivia al Passeig Verdaguer. Fa els estudis primaris als Maristes d'Igualada i comerç a l'Acadèmia Igualada fins que, com era normal en aquells anys, es va posar a treballar a casa i sempre se l'ha conegut com el cisteller. Si algú li ha demanat d'aprendre a fer cistells, boga o reixeta, tampoc s'hi ha negat mai. Des de ben jove participa en activitats culturals de la ciutat que, en els anys més durs de la postguerra, estaven emparades per l'Església. Així, tira pel·lícules al catequístic, participa en obres de teatre, recitació de poemes, en activitats excursionistes o ballades de sardanes.
Després del servei militar en terres empordaneses, es casa amb l'Aurora Cubeta i tenen tres fills preciosos. Són anys de molt treballar, tot i això, troba temps per estudiar llengua catalana de manera clandestina al Centre Catòlic, amb mossèn Colomer, i a partir de 1955 obté el títol de mestre de català i és ell qui fa classes a adults i de manera reconeguda per la Universitat de Barcelona a les escoles públiques, tot i ser encara viu, El Dictador. Per aquests anys també col·labora amb l'edició de la revista Vida, que apareixia en català de manera setmanal. Arran de l'escolarització dels seus fills, s'incorpora a l'AMPA de l'Escola García Fossas l'any 1968 i n'és un membre actiu durant molts anys i, posteriorment, l'any 1984, s'integra com a secretari al Patronat García Fossas fins a l'actualitat. En el vessant de la solidaritat i la pau, l'any 1993, s'integra l'entitat Igualada Solidària, activa en els anys de les guerres de l'Orient Mitjà. Molt interessat en la història i la cultura local que ha anat adquirint de manera autodidacta i de la qual en sap un niu, forma part del Centre d'Estudis Culturals d'Igualada des del 2007. Ha estat sempre una persona molt col·laboradora i en l'actualitat n'és el tresorer. Durant un temps va ser un dels impulsors de les sessions organitzades pel CESI, dirigides als alumnes de batxillerat per formar-los en recerca. També ha estat organitzador de diverses jornades de la secció d'Educació Mediambiental, com per exemple la dedicada a les fibres vegetals a l'Anoia, amb una exposició molt destacada al Museu de la Pell. Ha impartit algunes xerrades a l'AUGA, ha format part de jurats de diversos premis, col·laborador entusiasta i desinteressat amb el Departament de Promoció Cultural com a gran coneixedor de la història d'Igualada, dels fets, les persones i el patrimoni de la ciutat. Assessor en les diferents visites guiades, impulsor de la recuperació del refugi del García Fossas de la Guerra Civil, del 600 aniversari de la mort del rei Ferran d'Antequera Igualada i de la placa de l'any Cervantes amb el recull literari que fa menció de la ciutat. L'any 2012, Òmnium Cultural el va distingir amb el Premi al Compromís Cultural i actualment està treballant de manera incansable en la recollida dels renoms i les petites històries de les famílies de la ciutat. Sí, perquè aquesta foto... Doncs moltes gràcies al Magí i al Jaume, que no pararíem d'escoltar-los, perquè per ser simple peons, doncs sí. Déu-n'hi-do, i com més immerescut diuen que és el premi, més merescut, evidentment és. Acabem, o entrem a la recta final, encara no acabem, però almenys podem tornar per aprofitar a escoltar els The Four Men's, que ens oferiran encara alguna cançó. Endavant! Un fort aplaudiment. Camarero, señor. Camarero, señor. ¿Qué hay para hoy? Arriba la festa major, tothom surt al carrer a fer caliu i germanor i un vermut espinaler. De Formens us ofereix la carta amb productes de tradició perquè la gent quedi farta. Sí, bon menú, senyor. Pa amb tomàquet, pa amb tomàquet. Vull un pa amb tomàquet, nena. Vull un pa amb tomàquet amb pernil. Si tu me'l fas, jo em poso un mil. Em poso un mil. Vull sentir el cruixit, m'estressa. Vull notar la crosta espetegar al fons del meu noble paladar. El meu noble paladar. Nena, parta les baguets i amaga bé el ketchup, que ja et dic que no val res. Si pretén fer-me feliç, a part saber aquest xuris i aquest xuris de mortadela que no val ni una pela, ja estic part de repetir-te des que eres ben petita cada dia, nit i dia, una agonia, que diria, quina fita, no saps una droglita. Nena, saps que sóc un ciberita. Pa amb tomàquet, pa amb tomàquet, pa amb tomàquet, pa amb tomàquet. Vull un pa amb tomàquet amb pernil. Mai, mai no hi posis all, mai, mai, mai. Mai, mai no hi posis all, no vols cas que fessis un badall. Mai, mai no hi posis all, mai, mai, mai. I després d'un primer plat tan de casa, tan nostrat, no seria gens normal que fallés el principal. És delit de moltes dones, i per què no també dels homes, i és que es menja sense gana, de carn és una banana. Prepareu-vos, doncs, per degustar. Butifarra,
botifarra amb seques, botifarra amb seques, seràs l'amo de les discoteques. Botifarra amb seques, botifarra amb seques, t'ho faràs amb un parell de xeques. Temps enrere, jo era un pobre miserable, no tenia amics i no tenia feina estable. No era capaç d'enamorar una iaia amb un cabàs, tot el que tocava era un fracàs. I vaig dir, prou, m'he cansat d'aquesta vida, tan austera i avorrida. Jo necessito veure el món desfer-me d'aquesta rutina que m'enverina. Prou, ja no estic fart, m'agafarà un infart, vull anar a viure amb vaig conèixer un personatge especial, un profeta visionari, un dios espiritual, i va dir-me que el secret de la felicitat era un plat allò més ostrat. Tracta botifarra amb seques, botifarra amb seques, seràs l'amo de les discoteques. Botifarra amb seques, botifarra amb seques, t'ho faràs amb un parell de xeques. Botifarra amb seques, botifarra amb seques, seràs l'amo de les discoteques. Botifarra amb seques, botifarra amb seques, t'ho faràs amb 4 o 5, t'ho faràs amb 4 o 5, t'ho faràs amb 4 o 5 sueques. Mai. La reina de la reposteria tot el dia em menjaria i no és la botifarra, que és la reina catalana, però és que... No em teniu prou. La cuina de la terra té delit i, com ens agrada quedar ben servits, la botifarra farem batre fins que d'allà en sortirà un xic de... N-A... T... M... Eh? Ai... N-A... Uns llavis perfilats en gust d'exèrcit amb mora, i el teu culet de pressa que és tan dolç que enamora. Estic tan enfamat, estic descontrolat, vull devorar-te tota dins d'un plat. Atenció, que mai no et fari l'edat, que tu, nena, saps prou bé com m'agrada. Ni més ni menys com una gran cullerada de nata muntada. De nata muntada. T'he dit un munt de cops que no m'hi posis banana, només la saboreixo quan estic mort de gana. Però farem una excepció, potser serà millor, posa-hi també una enorme meló. Atenció, que mai no et falli la data, que tu, nena, saps prou bé com m'agrada. Ni més ni menys com una gran cullerada de nata muntada. De nata muntada. Remena, nena, fes-ho de cara o bé d'esquena. Remena, nena, que el ritme és clau si vols serau. Remena, nena, fes-ho de cara o bé d'esquena. Remena, nena, que el ritme és clau si vols ser clau, si vols ser clau, si vols serau. I després... I després... Del cafè... Del cafè... Bon profit tingui vostè. Pechugona, que sea maciza, que sea rolliza. Maciza, rolliza y rubia. Vale. Bueno. Rubia. Maciza, rolliza, rubia y con los ojos azules. Vale. Azules. El físico no lo es todo. Que también sea muy pimpolla. Po. Rubia. Dum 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 ba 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 dum. Cielos, mira las ángeles ballenas de muslos aceitados y pierde todos sus guerreros.
recordes, passeant per l'arena, volumen imponente, despierta tus deseos. Te descubren placeres intensos y algo sin igual. Para gozar. Ellos las prefieren muy, muy gordas, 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 súper gordas, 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 y apretas para va, para va, para va. Ellos las prefieren muy, muy gordas, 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 súper gordas, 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 y apretas. Senyores i senyores, admiren les cordes, muy cordes, que remesura de gordura, abandonen les dietes, engordar per a gozar, gozar per a engordar. Nyam, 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 de una hembra allí en el pueblo. Ay, ya era hora, tú. Sí, en Igualada. ¿Hoy? ¿Hoy? ¿Una pubilla? Una pubilleta. Ay. Y es que le he escrito una carta. Ay, hombre, no sabía que se había escrito. ¿Cómo se llama? ¿Cómo se llama? Le he escrito mis sentimientos en una carta. Ay. Sí. Qué mono. Y espera, que está al revés. Ay, perdón. Es la emoción. Vale, vale. Oh. Ramona, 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 Igualada 19 de... Ai, Ramona, pa, pa, ra, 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 pa, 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 ra, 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 pa, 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 pa. La Ramona es la más gorda de la jacota de mi pueblo. Ramona, ay, Ramoncica, lo que daría. Sus piernas son dos columnas, un trasero, un pandero. Ramona, ay, Ramoncica, como te coja. Te quiero. Le han hecho una cama con cuatro vigas de hierro y cuando se acuesta tiembla el suelo de mi pueblo. Ramona, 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 te quiero, te quiero, Débora. One, two, three, four. Ven, Débora, ven, Débora, ven. Ven, devórame, ven, te, po. Ven, devórame, ven, devo. Ven, devórame, ven, te, po. Ven, devórame, ven, devo. Ven, devórame, ven. Ramona, devórame otra vez. Ven, devórame otra vez. Ven, castígame con tus deseos más. Que el jamón lo guarde para ti. Y las gambas, devórame otra vez. Ven, devórame otra vez. Que en las fotos no cabe tu cuerpo. Desesperan mis ganas por ti. Ven, Ramo. Ven, Ramona, ven, ven, Ramo. Ven, Ramona, ven, ven, Ramo. Ven, Ramona, ven, ven, Ramona. Sensibilitat cultural, sofisticació... Moltes gràcies. Bé, doncs arribem a la part final de l'acte. Ja hem lliurat tots els premis i volem aprofitar per fer un agraïment a totes les persones que han fet possible aquest acte. Membres dels diferents jurats, mantenidors de les bases, entitats col·laboradores, patrocinadors, a Ràdio Igualada, l'Arxiu Comarcal, l'equip d'imatge i producció de vídeos d'Enric Martí, els tècnics del Teatre Municipal Ateneu i, sobretot, a vosaltres, el públic que ens acompanyeu. Ara ja només ens queda felicitar i agrair a tots els participants i, evidentment, a tots els guanyadors dels premis, però això no ho farem nosaltres, sinó que cedim la paraula a l'alcalde d'Igualada, el senyor Marc Castells. Molt bé, molt bon dia a tothom. Moltes gràcies a aquest acte de reafirmació cultural que fem any rere any a la ciutat d'Igualada, després de 22 anys molt orgullosos que continuï sent així, agrair la presència
de totes les autoritats que avui ens acompanyen, el director dels Serveis Territorials de Cultura, regidors i regidores, alcaldes de la comarca, i dir-vos que avui, a costat del regidor de Promoció Cultural, hi ha un seient buit. Un seient que hem volgut ocupar amb un llaç groc, que era el seient que anava destinat que pogués assistir i seure amb nosaltres el legítim conseller de Cultura de la Generalitat de Catalunya, el senyor Lluís Puig, que havia de venir en aquest acte i que avui li vull demanar un aplaudiment per ell, que segur que ens ho agrairà. Ara, just quan acabin aquest acte, el trucaré i li explicaré el vostre escalf, el vostre aplaudiment i també aquest record cap a una persona que avui, precisament, abans de venir als premis, havíem d'anar a fer una visita d'obres en l'arxiu comarcal, el nou arxiu comarcal que farem a l'edifici de la Teneria i, per tant, que el tenim ben present com a igualadins. Fixeu-vos, fa uns dies el vaig poder acompanyar a Brussel·les i ell ens va fer un discurs que a mi personalment em va impactar molt, perquè va ser molt curt, molt breu, però em va tocar molt el cor i penso que relliga molt amb el que avui estem fent també aquí, de manera local, però també oberts al món. Ell va dir tres frases molt cultes, no? Va dir: més cultura, millor democràcia i més llibertat. I penso que això resumeix molt bé el que el món de la cultura pot fer per la nostra societat. La cultura s'ha de mereixer i, per tant, som nosaltres el que dia a dia, molts dels que sou aquí, en els vostres diferents àmbits culturals o també socials, com avui hem pogut veure, som capaços de fer arribar aquesta cultura i que faci que es converteixi la ciutat o el país en una ciutat moderna, culta, justa, inclusiva, i per tant és el món de la cultura i el món que envolta la nostra societat el que fa que l'acte que avui fem tingui més sentit que mai. Som una ciutat que no para, i ho sabeu tots els que sou aquí, que a vegades teniu greus problemes d'agenda per poder assistir a la multitud d'actes culturals que es fan a la nostra ciutat. Els tenim quantificats en més de 1.000. Segurament és molt difícil fer una agenda que pugui ser soferta per la multitud de caps de setmana que tots vosaltres heu d'assistir acte rere acte, i per tant jo us demano que continueu militant en la cultura d'Igualada. És molt important que ho seguim fent. Ahir es feien un munt d'activitats culturals. Es feia el de Peix Sensible a la Dugueria de Cal Granotes amb aquest recital poètic meravellós, crec que era de Sílvia Comas ahir. Ahir també, un dels premiats avui, també feia a l'Església del Roser un concert magnífic de Monteverdi, Papen versus Dux, i per tant una estona meravellosa que vàrem gaudir plegats. Però també es feia el sopar de cloenda dels moixiganguers d'Igualada amb més de 300 persones en la temporada on els moixiganguers d'Igualada, els nostres castellers, han assolit les seves màximes quotes castelleres, i per tant un agraïment immens. Però es feien un munt d'actes, la festa d'hivern de Sant Faust, on la cultura popular sortia pels carrers. Per tant, que sapigueu que vivim en una ciutat que viu intensament la cultura, i això ho hem de mantenir. I per tant, avui també fem un reconeixement en aquest llegat que molts de vosaltres, els mantenidors, però també el jurat, una feina gens fàcil fer de jurat d'aquests Premis Ciutat d'Igualada. Vull agrair molt especialment la tasca que feu els que sou aquí treballant per la nostra cultura. Acabo parlant d'un conseller que no és a l'exili, d'un conseller que a part és amic i que està a la presó. I escrivia una carta que deia: des de la presó, mengeu-vos a petons els vostres fills, perquè jo no ho puc fer. I avui, deixeu-me parafrasejar la frase d'aquest amic, en Josep Rull, el conseller legítim de Territori i Sostenibilitat, per dir-vos que avui hem fet una cosa molt important. Avui ens hem volgut, jo penso que de manera molt visual ho heu pogut veure, ho he pogut sentir i amb els vostres ulls ho veia, ens hem volgut menjar a petons a dues persones com el Jaume Ferrés i el Magí Puig. Dues persones que ho han donat tot, que no tenen mai un no per l'Ajuntament ni per la ciutat, ni per molts de vosaltres. Dues persones
que sempre et diuen, escolta, alcalde, alerta'm això, alerta'm allò altre, sempre estan pendents, no per ells, perquè ells eren les persones que segurament menys esperaven aquest reconeixement per part de la ciutat. Doncs la ciutat ens els volem menjar a petons, ara que estan aquí amb nosaltres i que poden veure i reconèixer l'esforç de molts anys sense buscar-ho, sempre que sembra reculls, sense buscar-ho, avui s'han trobat l'escalf, les vostres mirades, les vostres abraçades, els vostres petons. I nosaltres també, com a Ajuntament, volíem fer-los aquest reconeixement tan i tan merescut. Recordar com hem fet amb l'Esteve Corbella, que ens va deixar, malauradament, l'any passat, gent que també de manera discreta, gent amb un caràcter, però que també van donar-s'hi la pell doncs, per mantenir les nostres institucions culturals a la ciutat. I, per tant, podem dir amb orgull que som una ciutat doncs, que viu en joia. Fixeu-vos, ahir també descobríem la placa al carrer Sant Carles IV, on va morir el mestre Montaner, acompanyats de la seva coral La Llàntia, que tant estimava i que durant 35 anys va ser-ne el seu director. Donem-nos aquestes alegries, autoestimem-nos. Som una ciutat que som gasius a l'hora doncs, d'estimar la gent que ha fet tant i tant per la nostra ciutat. Nosaltres ho volem canviar. Volem estripar aquesta crosta doncs, d'igualadins que viuen el dia a dia tancats a casa o que sí que reconeixen en privat els seus homenots i nosaltres ara volem trencar aquesta llança a favor d'aquesta gent que ho ha donat tot. Un agraïment immens a les famílies, sobretot a les seves dones, que han estat al seu costat i que segurament sense elles el que avui heu viscut, aquesta trajectòria que avui heu pogut veure, no hagués estat possible. Us demano un aplaudiment per aquestes dones que ho han fet possible també. Gràcies, gràcies, gràcies i gràcies. Moltes gràcies. En nom de la ciutat d'Igualada, moltes gràcies. I a la família, que molts dels vostres fills segueixen la vostra estela i, per tant, heu deixat una llavor i un planter que serà vital pel futur d'Igualada, també. Moltes gràcies. Jo vull acabar amb aquest homenatge a aquesta gent. Gràcies a tots els premiats, a tots els que us heu presentat en aquests premis, que sapigueu que és un orgull ser l'alcalde d'una ciutat que viu amb tant d'entusiasme la seva cultura i espero que aviat i per molts anys puguem seguir transmetent aquesta il·lusió, aquest entusiasme de fer una ciutat millor a través de la seva cultura. Moltíssimes gràcies. Doncs moltes gràcies, alcalde. Ara sí, posem ja cirereta final, per això acabarem fent una fotografia, la fotografia de rigor, de família, dels guanyadors. Per fer quatre instruccions, farem una primera línia amb els guanyadors, darrere totes les persones que han participat en el lliurament dels premis. I aprofito aquí per comentar que el Premi Joan Llacuna, de poesia, té el suport del CESI, també de l'Ateneu Igualadí, i per això les dues entitats aprofitaran ara aquest moment per lliurar els seus guardons també als premiats, al premiat del Joan Llacuna. Doncs, donades aquestes instruccions, ens retrobem el proper novembre amb una nova edició dels Premis Ciutat d'Igualada. Que la cultura us acompanyi i moltes gràcies a tots.